voy a avanti, va bene, tu va bene. Ya,
sentirán. Este matí s'han tret 500 euros de la col·lecta i dels rodeos. És una bona quantitat que serà invertida, com tots sabem, en la restauració de l'edifici. Ara, tot el que es traga també està restaurat, anirà a parar a la mateixa dedicació. Agrairíem, ja sabem que al principi costa un poquet que la gent s'anime, però agrairíem que ens ajudarem perquè això és una causa noble, que és la restauració del nostre patrimoni. I un sol cent està per tant. Tot va parar a l'edifici. Moltes gràcies per assistir. Animat. Espérate, ¿cómo se grabe la voz? ¿Cómo se grabe la voz? ¿Cómo se grabe la voz?